i estan identificats així, i per això i les autoritats sanitàries van celebrar la decisió del govern de Giuseppe Conte d'aïllar els habitants del nord del país. Saludem un dia més el cap d'epidemiologia de l'Hospital Clínic, doctor Trilla. Bon dia. Molt bon dia, Lídia. És una mesura celebrada la que va prendre ahir a Itàlia, realment? Jo crec que sí, ajudarà. Evidentment, no és una mesura tan estricta com algunes de les que hem vist a la Xina. Jo crec que és una mesura més ponderada, tenint en compte que Itàlia, com nosaltres, és una democràcia i hi ha coses que s'han de recomanar i no es poden imposar d'una forma tan taxativa, però això realment ajudarà que es limiti, potser no s'anul·li, però que es limiti notablement el desplaçament de persones que estan a la zona d'Itàlia, que és una part del nord, una part molt important, però una part del nord, on el nombre de casos ara per ara és molt alt. Per tant, en qualsevol cas, serà difícil pels italians, la vida canviarà d'una forma relativament important durant uns dies, però pot ajudar a que no s'extengui el virus amb tanta facilitat com semblava fins ara. En el conjunt de tot Espanya són més de 600 els casos. Amb aquesta evolució de les xifres de persones afectades, hem de pensar que aquesta fase de contenció, doctor Trilla, està funcionant? Les dades, és molt important que es tinguin en compte des d'un punt de vista global. En el conjunt del país, el nombre de casos encara es pot considerar raonablement baix. És evident que ha anat augmentant. Hi ha dos o tres zones del país que tothom coneix molt bé, perquè han sortit aquests dies a la notícia, el poble d'Aro, l'Hospital del País Basc, i una zona en concret de Madrid, molt relacionada amb llars de persones grans, que aquestes sí que tenen una situació probablement una mica més complexa, tant pel nombre de casos o contagis, com perquè no s'ha trobat clarament a l'origen de quins poden ser aquests contagis. A la resta del país és evident que estan pujant el nombre de casos, però encara avui, majoritàriament, molts d'ells, evidentment no tots, però una gran majoria d'ells, tenen una traçabilitat a casos importats o contactes de casos importats. A partir d'aquí s'ha de seguir l'evolució molt acuradament dia a dia, s'ha d'analitzar cada àrea en concret, i els que tenen totes les dades i tenen tot el coneixement, que són els nostres companys del Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries al Ministeri, són els que poden debatre en cada moment quina mesura, en un lloc concret o en una zona concreta, pot passar en una fase diferent a la que tenim ara. Però en el conjunt del país, tot i que això és un escenari que evidentment s'ha de contemplar, avui per avui encara estem en una fase de contenció. Segons el Departament de Salut, un centenar de professionals sanitaris estan aïllats de manera preventiva. Vostè ahir en un article advertia que això tensiona el sistema, tenint en compte que no es va sobrat de personal, no? Amb el que ens ha passat fins ara, i sense voler especular sobre el futur, ha quedat afectat d'alguna manera el funcionament dels centres ja? És a dir, realment l'amenaça del col·lapse del sistema és una cosa que els preocupa? Ens preocupa i per això tenim que posar totes les mesures per intentar evitar el contagi o la transmissió dintre dels hospitals. Això és una de les principals preocupacions de qualsevol epidèmia, però d'aquestes amb aquest tipus de virus encara ho és més important. No anem, com dèiem, sobrats de professionals i tots els hospitals estan fent molts esforços per intentar suplir aquests professionals que, amb raó del risc que tenen, se n'han d'anar a casa, perquè si són possibles contactes, estan sans, però no sabem si tenen el virus i per això els deixem una temporada, els 14 dies famosos, fora de la seva feina assistencial, més que rep el risc que puguin tenir de, si es positivitzen, per entendre'ns, poder transmetre la malaltia en els pacients. Això fa que s'hagin d'ajustar moltes operacions dels hospitals en el dia a dia. Ara per ara això encara és assumible, a costa d'un gran esforç per part de tots els professionals i de les direccions dels hospitals, però de moment, diguéssim, les coses aguantem. A partir d'aquí, les coses s'hauran d'anar mirant amb molta perspectiva, perquè, insisteixo, potser un dels problemes que tenim és que en un indret concret, per exemple, aquest hospital del País Basc, va haver-hi un contagi molt més important i es van tenir que enviar, si no recordo malament, al voltant d'un centenar de professionals a casa. Això és molt difícil d'aguantar, depenent de la mida de l'hospital, és pràcticament impossible i s'han de canviar algunes dinàmiques. Però ara per ara, les situacions als diferents hospitals catalans, tot i que alguns estem tenint, lògicament, problemes, s'estan solventant i, si em permeteu, amb una gran professionalitat de tots els que treballen en tots els hospitals i els sistemes d'atenció primària. És molt important repartir les càrregues de treball, que tothom vagi on ha d'anar, i els hospitals, especialment, que són els que rebem
els malalts més greus. A partir d'aquí sí que hem de tenir molt clar que ens hem d'enfrontar a una situació amb la qual hem de tenir amb les mesures adients perquè els nostres professionals estiguin sempre el millor protegit possible i perquè aquestes incidències, que passaran, sempre pot haver-hi algun contagi, d'alguna manera no afectin el funcionament normal del sistema i de cada institució. Doctor Trilla, aquí divendres a última hora es va confirmar la notícia d'una dona de 87 anys amb coronavirus, que tenia malalties prèvies abans del contagi, moria, eh? Es va poder confirmar que no havia viatjat, però s'estaven investigant les causes de la infecció. No sé si sobre això se'n sap alguna cosa. No, jo crec que els meus companys d'epidemiologia estan treballant molt perquè és obvi que és difícil de vegades seguir una mica la pista, sobretot si ja no hi ha un contacte tan directe, tan fàcil de recordar, i has d'anar, com si diguéssim, més enllà del que són contactes més habituals. Fa difícil de vegades trobar una font original. El que no la trobem no vol dir necessàriament que no existeixi, però si no l'acabem trobant, doncs serà un dels casos en els quals tindrem que admetre que hi ha transmissió comunitària, cosa que, per altra banda, també és esperable en aquesta fase de l'epidèmia. El problema és quin volum té aquesta transmissió comunitària i quina serà la velocitat de creixement, si creixerà, en quant temps creixerà, i totes aquestes coses són les incògnites que en aquests moments s'estan avaluant per totes les autoritats a veure, aviam, quines són les millors mesures a prendre. En aquest sentit, si el nombre de casos augmentés, pot ser que hi hagués canvis, per exemple, a l'hora de decidir a qui es fa la prova diagnòstica i a qui no, és a dir, això ens hem de posar al cap, no?, que pot canviar dia a dia? Sí. Sí, potser no tant dia a dia, però amb una mica de perspectiva, i en el moment que es consideri que s'ha de passar a una altra fase, que bàsicament també és important que aquestes fases, per la gent en general, suposen mantenir les mateixes mesures d'higiene, neteja de mans, l'etiqueta respiratòria, totes aquestes coses sempre s'han de fer i creguin que és el que millor ajudarà a intentar evitar la propagació dels contagis. Si en un moment determinat, en unes determinades fases d'aquesta epidèmia, si hi arribéssim, i depenent de com hi arribem, és evident que canvien determinats criteris, com per exemple decidir a qui o a qui no es faria aquesta prova en una situació de molta circulació de casos. Bàsicament, el que es pretén aleshores és intentar tractar de la millor manera els casos greus, i aquests són els que s'han de diagnosticar. És una mica el que passa amb la grip. No fem la prova de la grip a tothom, fem la prova de la grip a aquelles persones que o bé hauran d'ingressar a l'hospital i ens interessa tenir confirmat el diagnòstic, o bé, per exemple, són tributàries d'algun tractament específic o tenen més risc. A la resta de la població, com saben vostès molt bé, si està circulant el virus de la grip i una persona jove té símptomes de grip, té la grip i no li fem cap prova, i és absolutament innecessària per confirmar-ho. Val la pena, potser, si té les xifres, doctor Trilla, recordar quantes de les persones afectades a Catalunya es poden considerar curades. Aquests dies ja hem començat a sentir testimonis, no?, de persones que han estat amb el coronavirus a casa i explicant, escolti'm, jo he estat més tranquil que amb qualsevol encostipat, no? És a dir, val la pena recordar amb quines xifres ens movem? Ara per ara, això és molt important, Lídia, perquè el que sí sembla que és un patró estable de la malaltia, aquí no esperem sorpreses, és que un 80-82% dels casos són lleus. Són tan lleus, de vegades, com això que explicaven els pacients. La veritat és que, com dèiem nosaltres, hem ingressat refredats 14 dies, cosa que és absolutament extraordinària en una situació normal, però aquesta és una situació extraordinària i eren els primers casos. De manera que la gent, afortunadament, un 80% dels casos tindran una infecció molt lleu. A partir d'aquí hi haurà un altre percentatge, probablement un 15% dels casos que poden tenir una certa major gravetat, fer una pneumònia, que també n'hi han d'ingressats i que s'han de vigilar més, lògicament, aquí ja no te'n pots anar a casa tan fàcilment, i també hi haurà malalts, que ja en tenim, que estan en unitats de cures intensives, perquè la pneumònia o les seves malalties de base fan que es descompensin i s'han de vigilar molt més, però per la immensa majoria de la població, un 80% és un percentatge molt important, i aquest és el que hem de tenir majoritàriament al cap. És una malaltia lleu. També hi haurà casos greus, ja n'hi ha. I també hi haurà casos molt greus, també. Però aquests responen a un patró de població potser de més risc, i segona, en percentatge són molts menys, però n'hi ha, i n'hi haurà, i n'hi ha a Itàlia, n'hi ha arreu del món. Per tant, això ho hem d'anar mirant en aquest sentit. Però en perspectiva, la majoria és un quadre molt lleu.
I, doctor Trilla, sobre concentracions en l'àmbit de l'esport, aquest cap de setmana veiem, no, que la Marató de Barcelona s'ha ajornat fins l'octubre. El ministre Illa deia divendres que no perilla a Barça, el Barça-Nàpols, que s'ha de jugar el 18 de març. Hi ha alguna informació que diu que si s'ha de jugar o no a porta tancada. Això són missatges contradictoris o també forma part d'aquestes mesures que es poden anar modificant si canvien les coses? Un partit de futbol amb un Barça-Nàpols té risc? Sí, home, té més risc, diguéssim, que jugar-lo a porta tancada, això és obvi, però s'ha de mirar la situació exacta o més aproximada possible en el moment de jugar el partit. Ara per ara, si ens hi fixem, la majoria dels aficionats seran catalans o seran d'arreu de Catalunya, i aquí el virus, tot i que està circulant, encara no està circulant amb el nivell que, per exemple, està circulant a Itàlia, on sí que s'han suspès o juguen a porta tancada els partits de la Sèrie A, i també de moment, però això s'ha de seguir dia a dia, els aficionats de Nàpols estan en una zona d'Itàlia que és com Catalunya i no té una circulació important del virus. Això és avui. Si després canvien les circumstàncies o hi ha la més mínima dubte de que hi ha una certa acceleració tant aquí com allà, la decisió de jugar el partit a porta tancada és una decisió absolutament lògica i legítima segons evolucioni la situació. I per acabar, fa uns dies que estem explicant que la Xina detecta una clara reducció de contagis. En la perspectiva global, perquè estem parlant sempre, no, de les coses que ens ha situat aquest coronavirus, no? Per si no ens n'havíem adonat, és que vivim en un món global. Com hem d'interpretar aquesta notícia? Sí, pues sí. És una molt bona notícia que s'ha de col·locar en el seu context. Una gran epidèmia a la província de Hubei, molt difícil de controlar, i especialment a la ciutat de Wuhan, mesures extremes amb una societat que és autoritària, que no és democràtica, i amb un poble que accepta decisions globals que afecten a la seva llibertat individual, que pensa probablement i actua de forma diferent a nosaltres, perquè l'Estat li imposa determinades mesures que aquí no tenen, diguéssim, la mateixa possibilitat de ser aplicades, però ha aconseguit reduir molt notablement els contagis. Sembla que tot fa pensar que la Xina, per entendre'ns, està entrant en una fase de contenció i la resta del món estem entrant en una fase de més expansió. S'han d'ajustar molt bé les mesures, però el missatge és que, utilitzant determinades mesures, algunes més fàcils, altres més difícils, és possible controlar o reduir l'impacte d'aquesta epidèmia, i això és el que hem d'intentar tots tenir al cap. Les mesures seran diferents a cada lloc. Fins i tot dintre de cada país es poden prendre mesures diferents. Però totes les mesures indiquen que a la llarga això es pot acabar controlant, afortunadament, pel que sembla. Antoni Trilla, com sempre, gràcies per ser-hi i fins una altra. Em temo. No, segur, Lídia, un plaer, com sempre. Bon dia a tothom. Bon dia. De fet, aprofitem per recordar que l'Antoni Trilla estarà demà en un programa especial, divulgatiu, sobretot, que està preparant